El temazo no és a qué hora se plancha, sinó quién plancha i quién pone la lavadora. Amb aquesta fatxenderia, la vicepresidenta del govern espanyol, Carmen Calvo, ens demostra una vegada més que no tenen cap intenció de deixar d'alimentar la maquinària corrupta del sistema energètic espanyol, de les grans empreses que ens cobren l'energia a un preu molt alt i ens asfixien cada cop més. Empreses com, per exemple, Endesa, que ha multiplicat per 8 els seus beneficis respecte a l'any 2019, o el sistema espanyol en global, que ens ha pujat la factura de la llum un 44% respecte al maig de l'any passat. I és que aquesta classe política que ara mateix ens marca en quins trams es divideix la factura de la llum, no tenen cap pudor de fer-ho, perquè saben que tots ells, siguin del color que siguin, es jubilaran en un consell d'administració d'alguna energètica. És un simple sistema de compra-venda de favors polític, però ens afecta a tots nosaltres. Si volem deixar de ser xais i volem deixar de pagar aquestes barbaritats, Catalunya ha de fer foc nou. Catalunya ha de fundar un nou estat, amb un mercat liberal, un mercat restringit per l'oferta amb visió del consumidor, un mercat amb noves empreses no controlades per aquesta màfia. Fem-ho o continuaran dient-nos a quina hora hem d'anar a dormir i a quina hora hem de posar la rentadora. La llei 7/2021 que s'acaba d'aprovar al Parlament espanyol amb el suport de Junts és la regressió de drets personals més important que hi ha hagut en molt de temps i converteix l'estat espanyol en una Xina en petit. Aquesta regressió de drets personals que ha aprovat el Congrés espanyol s'ha aprovat amb el suport d'aquesta gent, d'alguns dels que diuen que són represaliats, i que han donat suport, com ja anunciava l'altre dia Jordi Sánchez, dels dos Sánchez que han aprovat aquesta llei. Un és el Jordi, un és el grup del Junts per Catalunya, el de Carles Puigdemont i els represaliats també, Jordi Turull, Rull a la presó, per exemple, Forn, que són tancats a la presó, però en canvi, a més, han aprovat aquesta llei de regressions de drets personals, convertint l'estat espanyol en un estat totalitari i en el gran germà definitiu amb el suport del grup de Jordi Sánchez i Carles Puigdemont. Aquell no us fallarem, aquell si ens donen els indults nosaltres no us fallarem, ja sabem què volia dir. Adrià Julià i Miquel Aguilar han denunciat fets que afecten a la nostra economia personal i als nostres drets més bàsics. Espanya ens vol arruïnar econòmicament i retallar les nostres llibertats. Però mentre tot això passa, a dins d'aquesta cambra no hi ha ningú que aixequi ni protesti. Els dirigents dels anomenats partits independentistes o els diputats dels anomenats partits independentistes ara només estan per fer bondat a veure si així poden treure els seus dirigents de la presó i també mantenen d'aquesta manera les poltrones autonòmiques. És fals quan diuen que el que més els hi preocupa és el futur i el benestar dels catalans. Espanya ens arruïnarà a còpia de saqueig fiscal i ens retallarà llibertats a còpia també de lleis pròpies d'estats totalitaris. Mentre tot això passa, els nostres diputats, repeteixo, callen, ho accepten i qui dia passa, any empeny. Els diputats d'Esquerra Republicana, de Junts per Catalunya i de la CUP s'estan convertint en els guardians del gueto jueu.